El Valle de los Caídos ha tornat avui a obrir les portes al públic, tot i que ja estan exaurides les entrades fins dia 1 de novembre. Sí, s'obre per primera vegada després de l'exhumació de les restes del dictador Francisco Franco. El recinte romaní ha tancat al públic des de l'11 d'octubre per preparar les feines d'exhumació que es van dur a terme dijous passat, dia 24. La seva reobertura es produeix després que dilluns finalitzessin les feines de reposició de les llosetes de marbre negre sobre l'espai que abans ocupava la tomba del dictador.